Què tal, nens i nenes? Com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per oferir-vos una altra hora del conte. I què fem abans de començar el conte? Doncs ja ho sabeu, primer de tot, obrirem una espelma que ens faci companyia. Des de casa també podeu fer el mateix. I a veure, quin conte explicarem avui? No sé, primer hem de descobrir on està en Perot, que és ell el qui tria els contes que us expliquem cada divendres. A veure, cridem-lo, Perot, Perot, on ets? Em sembla que ja sé on s'ha amagat en Perot. Mireu, aquí tenim la nostra maleta atrapacontes. Mireu-lo, aquí està, ben adormit en Perot. Hola, Perot, què tal? Vinga, desperta't de la migdiada, que ets molt gandul. Mireu-lo, ja el tenim aquí. Saludem-lo, nens i nenes. Cantem-li la seva cançó perquè es desperti una mica. Vinga, Perot, desperta't. Va, cantem-li des de casa la cançó. Preparats? Preparades? Vinga. Perot l'escavallat, la nostra titella, Perot l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, nens i nenes. Vinga, ja tenim en Perot aquí. I a veure, un moment, que en Perot em sembla que em vol dir una cosa. Silenci, que sabeu que en Perot només em vol explicar coses una mica al d'orella. Val, Perot, no et preocupis que ara els hi pregunto. En Perot et pregunta si us agrada la sopa de carbassa. A mi m'encanta, i a vosaltres us agrada? Sí, oi que sí? I ara a la tardor és molt bona la sopa de carbassa. No sé per què m'ho deu dir en Perot això avui de la carbassa. No sé, ara ho descobrirem potser. Vinga, el posarem aquí, que ens faci companyia en Perot també, per explicar el conte d'avui. Mireu, el posarem aquí en Perot. I a veure quin conte ha atrapat avui. Ja sé per què m'ha preguntat això de la carbassa. Mireu quin conte que ha triat avui en Perot. Un conte que es diu Sopa de carbassa. Carbassa, tan bona a la tardor. Mireu, aquest conte és de l'Ellen Cooper i de l'editorial Joventut. Doncs vinga, va, preparats? Que explicarem el conte d'avui. Sopa de carbassa. Mireu, doncs aquest conte comença així. Hi havia una vegada una vella cabana blanca al mig del bosc. En aquesta cabana hi vivien 3 animals que eren molt amics. Un gat que li agradava tocar la gaita, un esquirol que li agradava tocar el banjo i un neguet que li agradava molt cantar. Però sabeu què? També els agradava molt la sopa de carbassa i vivien envoltats de la seva cabana amb un enorme camp de carbasses. Cada dia en volien menjar. Sopa de carbassa, la millor del món, feta pel gat que talla la carbassa a trossets, toc, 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 toc. Feta per l'esquirol que remena la sopa, i feta per l'ànec que tira la quantitat precisa de sal, ni més ni menys. Tots 3 xarrupen la sopa, canten les seves cançons i després tots corren cap al llit sota l'edredor, cosit pel gat, brodat per l'esquirol i omplert amb les suaus plomes de l'ànec. I la pau regna a la vella cabana blanca del bosc. Tots tenen la seva feina, tots són feliços, o així ho sembla. Un bon dematí, l'ànec s'aixeca més d'hora. Aquell dia no tenia ganes d'estar-se més a sota dels llençols. Va anar de puntetes cap a la cuina i va somriure tot mirant la cullera de l'esquirol. No seria fantàstic, va pensar, que jo pogués fer de cap de cuina? Va acostar-se un tamboret, va saltar-hi al damunt i va anar estirant, fins que amb el bec va tocar la punta de la cullera i cataclom! Va caure el cullerot i caigui sorollosament. Va caure de tal manera que va despertar el gat i l'esquirol. Però què passa? L'ànec va tornar corrent al dormitori i aixecant la cullera en l'aire va dir: avui em toca a mi remenar la sopa. El gat i l'esquirol van pensar: què diu aquest? Remenar és la meva feina, va cridar de seguida l'esquirol. La cullera és meva, torna-me-la. És massa petit,
es va cridar el gat. Seguirem cuinant com sempre. Però l'ànec va agafar-se fort la cullera. L'esquirol li va estirar amb totes les seves forces i ui! I la cullera va saltar pels aires i va caure al cap del gat. Va haver-hi raons, un escàndol, una batussa, unes escridassades, cap aquí, cap allà, tot amunt i avall, patapim, patapam. La cabanya va ser tot un enrenou. Llavors, l'ànec va dir: me'n vaig, mai no em deixeu que us ajudi. I va omplir el carretó i es va posar el barret i se'n va anar. I esclar, tornaràs quan haurem netejat tot, oi? Va cridar el gat. L'esquirol diu: sí, ja veuràs, aquest és molt fresc. Ni va tornar, ni per esmorzar, ni per dinar, ni per sopar. Jo el trobaré a faltar, va dir el gat. Deu haver anat per aquí fora, segur que no trigarà gaire. M'hi jugo el que vulguis, que deu estar amagat a darrere de les carbasseres. Però l'ànec no era a la carbassera. No el van trobar enlloc. Potser s'havia amagat molt i molt bé. Van esperar i esperar, tota la tarda, tota la nit. Anaven passant les hores, anaven mirant el rellotge, amunt i avall, escales amunt, escales avall. El gat vigilava la porta, l'esquirol anava tan amunt i avall que va quedar mig marejat. L'ànec se'n penedirà quan torni, va rondinar. Però l'ànec no va tornar, ni a l'hora de la sopa. La sopa no era tan bona, va sortir massa salada. Tampoc tenien gana. Ploraven a sobre de la sopa. Estaven tristos i com més ploraven, més salada era la sopa. La feien encara més dolenta. No sabien què passava. L'haurien d'haver deixat remenar la sopa, va gemegar l'esquirol. Li haurien d'haver deixat fet, va plorar el gat. Anem-lo a buscar. No pot ser que el nostre amic no torni. El trobem massa a faltar. El gat i l'esquirol, morts de por, es van endinsar en aquell bosc tan fosc i profund. Patien per l'ànec, tot sol entre els arbres, entre les guineus, entre els llops, entre les bruixes, entre els ossos, però no el van trobar, tot i que van passar moltes i moltes hores en aquell bosc tan fosc i tan profund. Van caminar sense parar i van arribar a la vora d'un cingle molt i molt alt. Potser ha caigut per aquí, va gemegar el gat. Jo el salvaré, va cridar l'esquirol. I al baixar per una llarga corda, quan va arribar baix va mirar per tot arreu, però no el van trobar. La cosa començava a ser molt i molt preocupant. Però, quan gairebé arribaven a casa, van veure que hi havia una llum a la vella cabana blanca. Que bé, segur que és l'ànec que ha tornat, van dir tots contents. Van obrir la porta i tots tres amics es van fondre en una forta abraçada. L'ànec estava molt content de veure'ls. A més, tots tenien molta gana i, tot i que era molt tard, van decidir que havien de menjar la sopa de carbassa, que tant els hi agradava. I sopa de carbassa amunt i avall. Mentre l'ànec remenava la sopa, el gat i l'esquirol no van dir res, tampoc quan l'ànec va remenar la sopa tan de pressa que va esquitxar per tot arreu, ni tan sols quan l'oll es va cremar. Després l'ànec va ensenyar a l'esquirol com mesurar la sal. No van dir res, la sopa va quedar una mica fada, però és igual. Ells volien estar tots tres junts a la seva vella cabana blanca del mig del bosc. I un cop més la pau regnava a aquella casa. Fins que l'ànec va dir: em sembla que ara tocaré la gaita. Oh! L'esquirol i el gat van dir: no, això sí que no. I què va passar? Doncs que es van tornar tots a escridassar. I conte contat, conte acabat. Esperem que us hagi agradat. I aquí està, la sopa de carbassa. Ja ho sabeu què fa falta per fer la sopa? Un polsim de sal, algú que la remeni i algú que talli la carbassa a trossets. Feu com a la vella cabana blanca del mig del bosc. Espero que us hagi agradat. Vinga, adéu, Perot, saluda els nens i nenes, adéu, adéu-siau, fins la propera, que vagi bé, un petonet.